L'estiu arriba a València i amb ell la Fira de les Comarques del Patronat de Turisme. En roda de premsa, a la seu de la Diputació, el president Jorge Rodríguez, la vicepresidenta Maria Josep Amigó, la diputada de Turisme Pilar Moncho i el responsable de gestió turística del Patronat, Evarist Casellés, han avançat les principals novetats de la Fira de les Comarques, que celebrarà del 23 al 25 de juny en la plaça de Bous de València. La Fira serà el gran aparador dels nous serveis i productes turístics. Les comarques valencianes convidaran el turista a conèixer el seu territori baix el lema Outland for You, el lema triat pel Patronat de Turisme. La nova Fira de les Comarques, que naixerà el dia de Sant Joan, en el solstici d'estiu, volem que tinga aquest aire nou, no? En el naixement d'una nova etapa. Per tant, estarà presentant les destinacions turístiques en la vorera que rodeja la plaça de Bous i dins tindrem tots els productes turístics que s'han anat creant en companyia del Patronat de Turisme, els ajuntaments i les iniciatives privades. Quan entrem al fosso de la plaça de Bous trobarem tot allò que podem fer a les nostres comarques i al nostre territori, en turisme gastronòmic, en turisme actiu i en turisme patrimonial. Podrem tindre en un rogle menut de l'aparador de les nostres comarques i de les nostres poblacions i tot allò que podem fer allí. La Fira de les Comarques mostrarà els recursos naturals, gastronòmics, esportius i culturals, i entre les distintes propostes, el públic podrà realitzar activitats nàutiques i d'escalada, així com realitzar visites virtuals als principals recursos patrimonials amb l'ajuda de dispositius òptics de realitat augmentada. Si tindrem una gran piscina, podrem fer paddle surf, un rocòdrom, una tirolina, on desenvoluparem o tastarem, no?, fer un xicotet tast de tot allò que podem trobar a les zones d'interior on es realitza molt de turisme actiu o a la zona de costa, en el paddle surf. Podrem tastar la gastronomia de tot el nostre territori, podrem provar els nostres vins, les nostres cerveses, tot allò que n'hi ha a repartir pel nostre territori i que nosaltres concentrarem en el cor de València perquè la gent pugui fer-se una idea. I per combatre la calor, doncs tindrem aquesta gran piscina en la que no podrem nadar, però podrem practicar activitats aquàtiques i tindrem moltes zones d'ombra i la vaporització d'aigua per tal de que la gent no tinga aquesta sensació sofocant de calor que es preveu que se faci, però que nosaltres la combatrem segur i que de segur que estarem molt a gust allí dins. La fira està pensada per a tots els públics i per això oferirà una sèrie d'accions paral·leles. Música en directe, show cooking i ludoteca per als més menuts. L'entrada serà gratuïta. La visita als estants de fora és gratuïta, però quan entrem al fosso, igualment, totes les activitats que realitzem seran gratuïtes i el provar productes gastronòmics o vins anirà regulat per uns tiquets en els que n'hi haurà dos estants en què se vendran, per tal de que la gent tinga la facilitat de poder adquirir i provar tots els nostres productes. Hi haurà una ludoteca i moltes activitats en les que els xiquets podran participar. La nostra intenció és ja, no?, agrandar l'edat dels nostres visitants, no només a la fira, sinó només també al territori, no?, que coneguen què hi ha des d'eixa fira, que eixa fira siga allò que els ensenya tot el que hi ha al territori. La Fira de les Comarques compta amb la col·laboració d'ajuntaments i empreses, concretament 11 empreses de turisme cultural i 11 de turisme actiu, així com d'emprenedors locals que mostraran les seues propostes a la fira.